el que volem tot. Diguem-ne, perquè la perspectiva d'igualtat i de justícia és infinita. O sigui, mai tindrem prou, entens? Per tant, no guanyem mai, entens? Sempre perdem, perquè sempre hi ha motius per fer acampades. Inclús quan vinguin els nostres. Bueno, escolta, per tot això, torno a repetir-vos, és una arenga més o menys entusiasta i tal, i amistosa, però sempre, bàsicament, amb la perspectiva de compartir aquesta mena d'inquietud, hòstia, que al final això no acabi sent, això no, allò acabi sent una mena de campament hippie i tal, que és el que a mi em preocupa. Però torno a repetir, m'agradaria molt saber que m'he equivocat i està clar que estic en condicions de fer el possible per a demostrar-me que efectivament estava equivocat. Bueno, pues vale. Te volia preguntar, no, és curtet. Em vas quedar i veuràs tu, quina resposta. No, a l'hora de fer les construccions socials, o sigui, tu demanes com un nivell d'abstracció tal perquè puguis entendre els conceptes, puguis entendre ideològicament per què fa certes coses, puguis entendre simbòlicament què significa això. Em pregunto si és possible si no ho has viscut empíricament. O sigui, a nivell d'empatia, no? Perquè, o sigui, si no, passa el que tu dius que és movimentisme, o sigui, que acaba sent un moviment que parteixes d'uns certs valors que tu esperes, però que no te'ls acabes de creure, precisament potser perquè no els has viscut. I llavors potser això em fa pensar que realment tots els que estem aquí, si no vivim exactament tots, bueno, la repressió, no vivim, què vol dir no tenir drets, un pila de situacions desiguals, difícilment ens hi ficarem amb tanta força com si ho estiguéssim patint, perquè en el fons venim aquí i després anem a casa, i tots tenim els nostres mitjans, i tots tenim les nostres... Tots? No ho sé. Però vull dir que n'estic segura que d'aquí tots tenim un pis, tenim condicions per dormir, tenim condicions per menjar, tots no, alguns, la majoria, crec jo. Llavors, també em pregunto com a reflexió, qui estaria disposat a compartir això, no? O sigui, també per veure quin grau de compromís pots arribar a tenir. En un sentit, si ara decidim com a assemblea que tothom fiqui tots els seus diners en aquí per construir alguna cosa, qui està disposat a fer-ho i qui no? Els que tinguem. Si decidim que ara ocupem tals cases i ens organitzem per menjar, qui estaria aquí i qui no? Perquè en el fons venim aquí i després ens n'anem a casa nostra i fem la nostra vida privada. Llavors, per pensar col·lectivament, penso que... No, no sé fins a quin punt... No sé, és això. Jo no voldria... Perquè jo no tinc les coses d'aquest tipus de qüestions, però només una cosa que té a veure amb el que deia la nostra companya aquí, cuidado. Això no és el de la guerra d'Iraq, eh? Aquí estem parlant de... Hòstia, estem parlant de nosaltres, tu. Sí, jo sóc un funcionari, però tinc tres filles, tu, i no sé què vols que t'expliqui, ja. A mi guanyar 2.000 euros al mes, que és més del que guanya molta gent, doncs a mi, francament, no m'alivia, perquè hi veig el que tinc a casa. I d'altra banda, a la universitat, o sigui, vols dir que haig d'anar molt lluny per veure el que és la política que estan donant a terme? Companys que estan fent la meva feina per 400 euros, que no fem broma. Jo sóc un privilegiat, torno a repetir, però les meves filles no ho seran, tu. Jo vaig tenir època en què la gent es comprava pisos, tu. Està clar que elles no podran ni llogar-lo. O sigui, aquí la qüestió està que el que ens va és la vida. O sigui, estem parlant de nosaltres, no estem parlant d'una qüestió merament ètica, filosòfica, abstracta, estem parlant de la nostra vida. El problema bàsicament està, en que no sé si realment això es pot traduir d'alguna forma en alguna cosa, però realment no estem parlant en tercera persona. El que passa ens afecta directament i ens involucra. I si no te n'adones és que ets tonto, que també és una possibilitat. Explico el meu sou si no arribo a final de mes. O sigui, jo no arribo a final de mes. Indignat. És que, o sigui, està... No, jo dic que, no sé, o sigui, jo no puc donar aquests diners. No els tinc. O sigui, jo no sé què us podeu figurar, però no arribo. Ja està. Dic que no arribo, ja està, que no sé que podria donar molts diners a cap causa, perquè, hòstia, a mi em foten, diguem, la lluita contra el càncer, ja em fots a gaire donar un euro, perquè és que, o sigui, en sèrio,
O sigui, ara, clar, jo no vull explicar-me la meva vida, però torno a repetir-vos, o sigui, jo, doncs, hòstia, tinc problemes com qualsevol altre, inclús potser més que d'alguns. O sigui, que ara no sobre els diners. I no, jo, no sé si algú podria aquí prescindir de la mitjana del seu sou, ni una quarta part. Atenció, ei, mira, sóc conscient que jo tinc millor que molts altres, però vull dir-vos que ara, hosti, ei, no sé si algú sap, però nosaltres som treballadors, dic perquè no estem intel·lectuals ni colles, però som treballadors. I a vegades, ho dic perquè hi ha molts col·legues que no crec que siguin de tot conscients i no sé què es pensen que són per al fet que tenen molts llibres a casa seva. Nosaltres som treballadors. I a més, en algun cas, una altra història, hosti, quina paraula, veus? Ara, ja està, veus, el rei del xip en Perto. Hòstia, per mi m'agradaria sentir parlar d'altres, en fi, de classes i tal, però en fi, no sé si això ja és molt demanat. Hola. Jo vinc de Sant Feliu de Guíxols i me pregunto, aquest senyor és antropòleg. I és curiós, no? Perquè me pregunto com és possible que un antropòleg que estudia el comportament humà ens vingui a preguntar què està passant. Penso jo, dóna'ns més temps. No ho sabem, potser molts. Si a mi me pregunten directament com ho arreglarem tot, jo no ho sé, però tinc ganes de que s'arregli. A Barcelona va sortir una cosa positiva fa 2 dies, i és que hi ha molts municipis que estan emergent encara. Per tant, el moviment no està acabant, està començant. I hem de deixar temps que tots els altres municipis es puguin expressar i veure com s'arribarà a configurar tot això. No hi ha una resposta, no sóc clarivident, però vull que el món canvi, que sigui millor del que és. I tu ets antropòleg, ens has d'ajudar. Hola. Bueno, jo estic amb ell en el sentit i en contra del que ella ha dit. Ella ha dit una cosa que diu, jo espero que la cosa s'arregli. No, jo espero que la cosa l'arreglem. Llavors, clar, no, és un matís. Vull dir, jo estic amb ella en el sentit de que hem de fer por, de que no podem estar preocupant-nos per històries. Aquesta tarda venia i he estat rumiant durant la feina. Dic, hòstia, precisament a Sant Feliu, que jo hi vaig bastant, hi ha un container ple de xarxes de pesca, que estan allà trencades. I jo deia, hòstia, podríem agafar aquelles xarxes i a les 5 del matí anem a la porta del BBVA, del Santander, de la Caixa, i li fotem allà una cortina de xarxes i dic, símbol, tu entres però ja veuràs si surt. No? No sé, no? Una roda. I clar, l'he comentat a un company, hòstia, tia, m'he tingut aquesta idea. Diu, sí, mola. Diu, però ja és, no és pacífica. Dic, hòstia, tia, tals collars. Vull dir, què és pacífic i què no és pacífic, no? Dic, clar, va, doncs, bueno, doncs farem una performance i anirem tots allà darrere de la xarxa. Estic hipotecat. No? Vull dir, clar, no sé, jo... No sé si tenim memòria o no tenim memòria. Jo quan era petit no podia saber res de la guerra i tot això. Jo sabia que anava a classe, em feien aixecar quan arribava el director, que era una persona que odiava profundament. Sí, perquè era un tio que anava molt ben vestit i jo no, clar. I hi havia la foto del rei, també. També em queia malament, no sabia per què, però em queia malament. Llavors amb el temps vaig anar descobrint algunes cosetes. Com per exemple que els meus pares, quan van arribar a Granada amb els seus pares, van anar a petar aquí al riu. Josep Trueta, després va haver-hi una gran inundació. Que curiós que ara els que venen aquí fora no tenen ciutadania, sinó que en el seu carnet diu X. Nosaltres tenim una lletra, no? Ells tenen X i després un número. Bueno, no sé. A mi em donaven fluor quan era petit, perquè no sé què, i els nanos que hi ha a l'escola els hi continuen donant fluor. Collons, qui ho porto? Perdoneu. I no, ja està. Era una mica aquesta la reflexió. A mi la burocràcia que hem creat nosaltres mateixos, que és el que tu deies, és que em cansa moltíssim i m'emprenya sortir de la feina, que és el que en tinc, i venir aquí i estar cansat, intentar fer coses, i no dic que hi hagi d'haver un lideratge, perquè hi passen coses curioses amb això de l'horitzontalitat, que tu et preocupes d'algú, hòstia, algú ha pensat que aquest senyor necessita que el portin, i quan vas allà hi havia algú que s'havia preocupat. Bueno, que són punts que dius, bueno, mira, no hi havia un líder i resulta que la cosa ha funcionat.
no sé, no, no em vull estendre, ja està. I una altra cosa que he descobert i que moltes famílies tenim, no sé si ara, no sé, no, és una cosa personal i potser no hauria de dir-la en públic perquè no, no és, però és curiós, jo tinc 30 i encara que no ho sembli. I fa poc vaig descobrir que al meu pare se li va morir un germà als braços. I mai ho ha dit res, encara no sé com. I que el meu avi, per part de mare, es va morir sortint d'aquella xabola de pena. De pura pena. Perquè no volia viure aquí, en aquelles condicions. Això em fa pensar en algú. Jo no he militat mai en cap partit. I votat, he votat, enganyat o no, i ara sóc conscient de que no voto a un partit polític. Si voto, voto al banc que aquell partit polític li ha demanat la pasta per fer la campanya publicitària o campanya electoral. I això em toca bastant els collons. Prefereixo no militar en cap partit polític, no votar i votar quan compro. Si estic dintre del capitalisme i no el puc canviar, no puc assolir una idea fantàstica o no sé, com em deien, abstracta, doncs bueno, votaré el que compro. Al campament hi ha mogollon de productes super injustos. Hi ha Hipercor, hi ha Nestlé, ja no sé què. És molt difícil evitar-los. Però en la mida de lo possible i de la frugalitat de cada un, pots organitzar-te la teva vida personal, no ja la de tots. No sé, hi ha petits conceptes. Bueno, al principi una anècdota sobre el que tu plantejaves de què tipus de coses poden fer, estic d'acord amb tu. A nivell, a tall d'anècdota, el dia 27, el divendres passat, amb el ple merder, va haver-hi la gent que es vam quedar a la part de fora de la plaça. No sé si recordeu o sabeu que finalment hi havia diferents una mena de corones en què els Mossos d'Esquadra tenien encercada la Gimona. El cas és que, hosti, se'm va acudir una idea, hosti, perdoneu-me la immodèstia, però que hosti, era una bona idea, tu. I vaig anar a comprar 10, no, 15 pilotes de platja, de nen, bàsicament perquè vaig trobar que tenia gràcia, grans xutes, i em quedessin a l'altra banda. Hòstia, paraula, que va, hòstia, una merda, tu. Diguem, em va dir, no, no hem de caure en provocacions. No, t'ho juro, diguem-ne, no em van deixar, perquè van dir que, diguem-ne, no, perquè estan esperant qualsevol provocació. Clar, vaig arribar a la conclusió de que sobte que faria un Mosso d'Esquadra si li caigués una pelota de platja de nen als peus. I ja feia estralls. I realment vaig deixar les pilotes allà, diguem-ne, amuntegades, i finalment se'ls van dur un senyor que m'ha quedat contentíssim de la vida. Però realment vaig descobrir que en aquell context, diguem-ne, jugar a la pilota de platja de nen d'un euro 35, valia cadascuna, era un acte de provocació que s'havia d'evitar. Jo, doncs, francament, continuo preocupant-me perquè no semblava que fos normal. Després, jo trobava que era la fonda de desdramatitzar i d'inclús d'ironitzar. Perquè, evidentment, què fa un policia quan de sobte descobreixes que hi ha desenes de pilotes que van traspassant d'un lloc a l'altre de la plaça? Però dius, no. Diu, no, no es provoquem. Clar, perquè, no per patir, un Mosso d'Esquadra davant d'una pilota de platja, hosti, imagina't el que pot haver fet. Bueno, i després una altra qüestió, escolta'm, a veure. Jo fa pràcticament 20 anys que em dedico a la docència. De fet, mai he dit que sóc antropòleg. Sóc professor d'antropologia, que no és exactament el mateix. Una cosa, jo, bàsicament, el que jo faig i el que crec que correspon fer és justament compartir el que no sé. A una classe, si alguna vegada us dediqueu a l'ensenyament, veureu que la clau està justament en compartir els dubtes. O sigui, el practicar una disciplina, el tipus que sigui, no consisteix en una resposta, sinó en fer preguntes. És fer les preguntes, el que d'una forma o altra és la conseqüència de l'activitat intel·lectual. Respostes pot oferir qualsevol. Però clar, hem d'intentar fer preguntes i fer-les amb veu alt, crec que és bàsicament la tasca que em pertoca. I d'altra banda, escolta'm, jo no estic en condicions d'interpretar què és el que està passant. Nosaltres, per exemple, amb el nostre grup de treball treballem, o com us deia, el tema de les apropiacions d'espai públic. I, per exemple, ara, hòstia, davant del que està passant, és un festí perquè és apassionant aquesta mena de vindicació, diguem-ne, militant, vehement, de l'espai públic com un espai realment públic, en comptes del que sol ser habitualment. El que sí que us puc assegurar és que jo, diguem-ne, renunciaria obertament a oferir algun tipus de teoria general sobre el sentit de la vida i ni tan sols el sentit del que està passant. Perquè no em pertoca, no sé, realment no estic, puc reclamar el meu dret a un cert desconcert.
Ara, escolta'm, ei, si voleu, si em doneu una estona, vostè m'invento la teoria, eh? No, escolta'm, ara per ara, vostè no us dona compte, tot aquest cantamallades d'aquests pallassos que van d'intel·lectuals, el que fan bàsicament és inventar-se una categoria no lugar. Hòstia, i viuen tota la puta vida del tema aquest, o sigui, ja està, viuen del cuento aquest, d'anar por ahí oferint respostes que en el fons són arbitràries, i que el que fan bàsicament què és? Hòstia, una simplificació brutal de la realitat. Què és la veritat? El que simplifica les coses. O sigui, qualsevol tipus, o sigui, qualsevol resposta que jo estigués o qualsevol en condicions de donar-vos, hauria de semblar-vos automàticament inacceptable, una impostura, una usurpació. Perquè seria mentida, a més, amb quin dret jo puc arribar aquí per donar-vos un diagnòstic sobre el que està passant, ja no al món, sinó a aquesta plaça. No, perquè no, perquè seria un acte d'una vanitat i una soberbia impossible. O sigui, la realitat ens interroga i ens obliga a arribar a interpretacions que són sempre parcials, però de bo, una teoria general sobre el que està passant seria bàsicament una presa de pèl. Ara, si l'auditori queda content, si una forma altra queda satisfet, si queda tranquil, perquè de sobte s'ha pacificat la realitat i ha quedat d'una forma súbitament clarificada per unes paraules ben dites, doncs està clar que ho està prenent el pèl. I a més, justament, veus, al mateix temps que adverteixo d'una... O sigui, veus, a mi reconec que el que m'emocionava l'altre dia és veure gent discutint. És cert que m'hagués agradat més, diguem-ne, més finura conceptual. Hòstia, però veure tindianes de gent parlant, discutint, hòstia, a mi, senzillament, em comovia. Hòstia, m'emocionava perquè semblava l'espectacle més grandiós. I creieu-me que estic convençut que aquesta gent estava bàsicament fent-se preguntes, no obtenint respostes. Perquè qualsevol resposta sempre implicaria una altra pregunta. En això consisteix bàsicament el que anomenem el coneixement. Ara, què heu de fer? Què s'ha de fer? Hosti, per què no em diu a mi què és el que haig de fer jo? Per què tinc que dir-ho jo? És que és més, vosaltres esteu molt més legitimats que jo per d'una forma o altra, fer algun tipus de consideració al respecte. Però, de debò, o sigui, si alguna cosa em fa feliç el que estic vivint aquests dies, és que em desorienta. Si alguna cosa, diguem-ne, justament m'alegra, és que em desconcerta i que no l'entenc. I a vegades, hòstia, es pot viure el plaer de no entendre les coses. Bàsicament perquè és la matèria prima de qualsevol forma de coneixement. El plaer de no entendre, però sé, va, evidentment. Escolta'm, bueno, va, dieu-ho més coses perquè... Ja està, jo no dic res més, que... Bueno, jo he arribat una mica tard, no... però el cas és que bé, hi ha cert dèficit d'atenció que tinc, ja la meitat de les coses tampoc les entenc, i la veritat, a vegades llenguatge més tècnic, o sigui, però bàsicament he entès una cosa sobre que cap moviment, i aquest no és una excepció, parteix de zero. Tot té unes raons socials i bé, de coses sobretot, ara fa uns 30 anys les últimes protestes que hi van haver, almenys diguéssim a nivell massiu, però clar, o sigui, com si tot, diguéssim, tingués una estructura i tot moviment fos com una fórmula matemàtica, que hi ha uns 6 passos, hi ha un abans, teòricament hi ha un després, però hi ha una cosa, no sé, això, no sé si tothom ho pensarà igual, jo m'adono una mica la impressió que aquesta revolta que hi ha hagut a tot Espanya en general sembla que ha tingut encara més poder, més força fora, que no pas aquí. O sigui, va ser portada del Washington Post, hi ha acampades per tota Europa, després, ara, no sé si té molta relació directa, però aquest diumenge passat, ahir també es van concentrar, però no sé com anar, no sé quin número era, però diumenge passat 100.000 persones estaven davant del Parlament grec, en part 500.000, vull dir, encara més. Vull dir, una sèrie de coses, o sigui, és una mica aquella frase de que ningú és profeta a la seva terra, que sembla que hagi tingut com més impacte això a fora, el que ha passat aquí, que no passa aquí pròpiament dit. Vull dir, això més que res ho dic perquè, si bé unes protestes han de seguir com uns passos, és una mica com, no sé, allà hi ha un test, passes per davant, cau el test i et trenca el cap. Si passes un segon abans, t'has salvat. Vull dir que no necessàriament, no sé com ho veu vostè, però sembla ser que no necessàriament totes les protestes o totes les coses en la vida en general tenen que seguir un procés matemàtic. Vull dir que de vegades hi ha coses que no sé, que et sorprenen, per dir-ho d'alguna manera. I jo no sé si,
O sigui, aquesta protesta, perquè tingui efecte, aquestes acampades, respecte al que deia, que s'ha de fer com alguna cosa, perquè és clar, això si no es fa res, si tota aquesta acampada segueix igual, diguéssim que ens quedarem igual, que potser hauria de passar alguna cosa més. Jo no sé com ho veu vostè, això. Doncs que és greu, perquè jo no sé si realment és... Perquè no parlem amb més nosaltres. Bé, jo tampoc ho sé, vull dir que no sé cap on ha d'anar això i és una cosa que em martiritza, però el que sí que tinc una lleugera idea és del que som, que crec que és el que hem de definir abans de saber el que volem fer. I aquí es deia que volem aglutinar, i em fa l'efecte que hi ha com una cosa a l'aire, que és un perill, que tenim com la por de voler ser massa restrictius, massa exclusius i tancats. I crec que moltes vegades és el contrari, que acabem adoptant discursos massa inclusius, massa oberts. Perquè, bueno, jo continuo pensant que nosaltres som, doncs, el que s'ha dit alguns cops aquí, doncs, que som els treballadors, formem part de la classe treballadora, som els proletaris, som els que patim el repartiment desigual de la riquesa i del treball. En definitiva, som els que ens hem de ballar cada puto matí per anar a treballar per sobreviure. I això no som tots, això som nosaltres. N'hi ha uns que no, n'hi ha uns que viuen de la nostra obligació d'anar a treballar cada matí. I quan es treuen temes d'aquests, sobretot en aquest àmbit, veus com comença a generar certa urticària el tema. I a mi em sap greu, i si genera urticària, doncs creem una subcomissió per rascar-nos tots plegats col·lectivament, però jo continuo pensant que les coses són així i que és necessari que repensem qui som, que ho posem en comú i que ens redefinim com a subjecte polític, perquè si no sabem qui som nosaltres i qui són ells, perquè una altra cosa que continuo pensant és que hi ha uns nosaltres, hi ha uns ells, que som enemics i que els nostres interessos són irreconciliables i que no ens posarem d'acord ni que fem una, ni 25, ni 200.000 assemblees, si no sabem qui som nosaltres no sabem qui són ells i no sabrem on volem anar. Jo aquests dies he de dir que primer de tot que està bastant aliat tot el que ha anat passant. Me n'he anat assabentant, he anat pensant, informant-me. I una de les coses que he anat rumiant és, que, directament, la banca ètica és una figura que pot representar els nostres interessos? Diuen que inverteixen diners en projectes socials, en feina, en ecologia. Podem fer un exercici ètic per nosaltres, primer de tot, de decidir on posem els nostres diners, ja que un dels problemes grans que hem tingut és que han especulat amb els nostres diners de manera criminal, perquè ho han fet de manera criminal. Som lliures de posar els nostres diners on volem, no? La banca ètica és una figura que pot representar els nostres interessos. Jo m'estava imaginant seguint el director de la banca ètica i que em venen uns tios que em diuen: mira, som 150.000, que et fotrem els diners aquí sobre, però vull que representis els nostres interessos. Bé, ho han fet els altres, no? Bé, ho han fet, no? Tots els sectors econòmics i que volen poder a través dels calés. Que es dediquen a això? No podem copiar això, tinguent un representant com la banca ètica? No sé, m'he anat informant així a poc, estic plantejant posant els meus diners a la banca ètica. Convido a tothom a que si ens informem, anem passant veus sobre si és possible liderar una part de la revolta cap a aquest cantó. Tenim un representant possible que pot defensar el que nosaltres estem dient. Banca ètica, ho deixo aquí. Abans he llegit el manifest de l'Assemblea, en tot cas una mica d'opinió personal. Tornant al tema del principi, i realment és personal, si segur que aquí la majoria no hi estareu d'acord. Sobre els moviments aquests passats, si en venim, no en venim, si són referents o no són referents. Per mi són absolutament referents en quant a la lluita aquesta dels marginats respecte al poder, tot plegat. No només els que han hagut aquest segle, sinó també els que hi van haver en l'època feudal, en l'imperi romà, etc. El que passa és que el model aquest de si socialisme, de si tots aquests moviments polítics que hi han hagut
sota el capitalisme, jo els veig com a contrapoders o com una manera de funcionar del propi sistema capitalista. En aquest moment, crec que la gràcia és que el sistema capitalisme s'està ensorrant sol, simplement perquè el creixement continu que necessita no és possible perquè les matèries primeres estan fallant i, per tant, no té futur, s'està ensorrant. Per tant, tampoc crec que haguem de gastar energies en intentar fer caure el sistema que ja està caient, sinó que cal que les destinem a la construcció de l'alternativa que l'ha de succeir. I, al cap i a la fi, veient com ha anat durant el segle XX, segle XIX-XX, tots aquests sistemes, per exemple el socialisme, que al final s'ha convertit allà on ha triomfat, o teòricament havia triomfat, en un capitalisme d'estat, no? Llavors al final no ha acabat siguent una alternativa real al capitalisme, sinó simplement un contrapoder als llocs on el capitalisme es governava des d'una forma liberal o neoliberal. Per tant, bueno, per mi, o sigui, sí que són referents totes les lluites que hi ha hagut socials durant tot aquest període, però per mi això forma part del passat. I ara hem de construir una cosa nova. Deixant de banda de quin pugui ser el disseny d'aquesta cosa nova, hosti, de debò, el capitalisme no té por. No té por perquè no té enemic. No, o sigui, no té, és que no té enemic, tu. I el problema és aquest. Mana? Què? Qui és l'enemic del capitalisme? Nosaltres, consumidors. Ara som consumidors. Però o sigui, de debò, a veure, tot això, escolta'm, no oblideu, tot això està passant bàsicament perquè el comunisme ha fracassat. O sigui, si diem-ne, o sigui, ara, l'altre dia, perdoneu-me, a Intereconomia, o sigui, ho diuen clarament, diguem-ne, al capital. No, no, és sèrio, ei, s'ha d'escoltar igual que durant la guerra sentia res de grupos. O sigui, perquè és bàsicament, no van broma, és que és molt important el que diuen perquè no és una tonteria. I el que diuen és que, el que diuen per primer cop és que l'empresa és els empresaris. La qual cosa implica que ara per ara estan plantejant-se, o sigui, per què sindicats? Ja no una merda de sindicats, sinó res. Ja està, entens? O sigui, no tenen enemic. Clar, evidentment, o sigui, jo és el que deien, quan va caure el socialisme, el que deien, todo lo que nos contaron del comunismo era mentira. Todo lo que nos contaron del capitalismo era verdad. Aquí està la qüestió, entens? O sigui, no tenen enemic, no tenen rival. Durant, diguem-ne, tot el que van poder concedir en nom de tot el benestar era bàsicament sota l'amenaça que tenien del comunisme. Un cop aquest enemic, aquesta mena de fantasma que projectava la seva ombra, falsa, que quedi clar, falsa, perquè està clar que no hi havia per tant, i Xina ho està demostrant en aquests moments, o sigui, que, mira, no estic dient el que el comunisme era, sinó que d'una forma o altra el capitalisme s'imaginava que era el comunisme. Torno a repetir-vos, evidentment, ara per ara el fenomen és que hi ha un país comunista que demostra com el comunisme pot ser un vehicle de construcció del capitalisme, que és el cas de Xina, o sigui que en aquest cas no estic cap de fer... Ja, però no, hòstia, el sistema polític és un sistema comunista. O sigui, atenció, no estic dient, no estic fent l'elogi del règim comunista, sinó estic fent bàsicament l'elogi de la por, que el capitalisme tenia un enemic que d'una forma o altra tenia la impressió de que li podien fer por, però hòstia, voleu dir que li podien fer por? Hòstia, tant de bo, i diguem-ne jo el primer, però... Jo és que, no sé, primera premissa, diguem-ne, ara parlo, diguem-ne, del que hi ha abans de vosaltres. Hòstia, no, només una cosa, sigui, no repetir-vos, no vull donar-vos cap lliçó perquè no tinc dret, però, diguem-ne, el que venia abans de vosaltres ho pot proclamar d'una forma inequívoca. Hòstia, ens han derrotat. Ei, hòstia, ens han derrotat, ja està, no li donis voltes, tu, ens han derrotat. Hòstia, ens han tirat vius, entens? Ja està. O sigui, acceptem aquesta idea. Ara, a partir d'aquesta premissa, què és el que s'ha de fer? És el que realment per mi també és un enigma, i tant de bo que hi hagin iniciatives, i tant de bo que algú tingui alguna idea al respecte. Però, de bo, que és que realment, no sé, o sigui, fracassant com estan fracassant, portant el planeta a la misèria, són els putos amos, entens? I això és el que hem de reconèixer. O sigui, que realment, ara per ara, no hi ha una alternativa al capitalisme que estigui en condicions d'oferir-se d'una forma pública i poderosa, com reben un substitut. I és això bàsicament el que heu de fer. O sigui, us heu d'inventar la forma de viure i de conviure que pugui realment fer front al comunisme, desprestigiar-lo i aprofitar-se de la seva derrota. I això és el que justament, no sé, no estic...
no sé, algú té una idea per aquí, no sé. Però jo torno a repetir, no sé això, de debò, sense cap mena de pretensió, al contrari. Jo crec que la gran pregunta, bàsicament, és, la pregunta que es feia a l'Eri, perdó, és què fer. Què fer. El famós què hacer que diríem a la nostra època, tal. I en aquest sentit és el que realment, hòstia, hem de posar-nos a treballar i tu hi hem de concebre, hòstia, ens hem d'inventar un món, tu. Es diu ràpid, però és la veritat. Jo una altra història. Ara que el que hauria d'haver-hi és més estat. Ei, bones! Hòstia, sí que se sent fort. Que ja s'ha introduït abans una mica el tema del pacifisme, que a mi també és algo que em roda molt pel cap i que m'agradaria doncs reflexionar una mica sobre això. No sé, jo no entenc el pacifisme com a ser passiu. O sigui, trobo que hi ha moltes formes de pacifisme que són molt més efectives. Em refereixo a idees, bloquejos a bancs. En cap moment ets passiu, no? O sigui, en tot moment ets pacífic, no? I simplement no deixes a les persones que treguin els diners. Número 1. Després... No, que n'hi ha més, que n'hi ha més. O sigui, talls de carreteres. També ets pacífic, no? És que a mi, o sigui, em dóna la sensació que... O sigui, qualsevol cosa que proposes, tens la por d'aquella que dius, oh, això és pacífic? Doncs clar que és pacífic, vale? Ocupar l'Ajuntament, no deixar entrar els polítics a l'Ajuntament. Més propostes segur que n'hi ha, no? Jo tinc una idea. Vaga general! Vaga general, no? Ocupació! Una altra idea. Veus com hi ha moltes idees? És que són massa pacífics, no? És que són passius, de fet, no? Sabrem com és de més comunista. Ja sé que alguns estaran d'acord, però... No, és una cosa... És una tonteria que se m'acaba d'acudir ara i ja sé que alguns no estaran d'acord. Però, hòstia, jo crec que hauríem de prendre el poder. A veure, jo una de les propostes que faria seria una crida a les grans masses obreres i populars perquè cremessin d'una vegada els estats. Perquè, a veure, per què serveixen els estats? A veure, els estats en si són de dreta o són d'esquerres, quines solucions ens donen? Al contrari, jo no veig que ens doni cap solució. L'única cosa que saben fer és reprimir-nos, utilitzar-nos per poder incrementar el seu poder. Després, una altra proposta que faria seria demanar que es tanquessin d'una vegada per tota la revolució de Grècia aquí a Girona, no? I fer, o sigui, que estan fent a Grècia, anar a les seus dels partits polítics i demanar comptes a veure el per què estan jugant amb els nostres vots. Per què, o sigui, ens demanen cada 4 anys i quan les hi donem s'obliden de nosaltres i no hi utilitzen els vots per simplement, o sigui, reprimir-nos. I després una altra proposta que faria seria, o sigui, sortir en massa i retirar tots els diners que tenim a la banca i així també podríem fer caure el sistema en si. Res, que és que com m'he posat nerviós m'he oblidat, vale? O sigui, que he llegit a Indymedia, per qui no ho coneix és un portal de contrainformació, que ja es fa una crida que comença avui d'una setmana d'accions descentralitzades contra els bancs. No s'especifica quin tipus d'accions, simplement sé que és internacional, que ho he llegit a Xile, Argentina, França, Alemanya, vull dir que la qüestió jo crec que seria debilitar aquest món a poc a poc, no? I doncs li demano a la gent d'aquí pues, que es foti les piles i a veure si fem alguna cosa aquesta setmana. Vinga, valentes. A veure, intentaré explicar-me el millor possible. He notat que parlàvem molt de pacifisme. Estic totalment d'acord en que hi ha una gran diferència entre pacifisme i ser passiu.
jo crec que hi ha hagut, si mirem cap al passat, hi ha hagut poc pacifisme i jo crec que avui en dia és el que desconcertaria més. Hi ha hagut homes que sí que han sigut pacifistes i que han fet molt de por, un d'ells en Gandhi. Al principi feia gràcia, en Gandhi. En Gandhi va fer molt de risa, està clar. Quan demana què fer, jo crec que ja ho estem fent. O sigui, estem aprenent a viure d'una altra manera. Ens han educat a ser persones molt individualistes, tota la vida hem estat tenim que competir. O sigui, estem aprenent ara a viure en col·lectivitat en el que ens tenim que escoltar tot. Estem aprenent a discutir amb tolerància. I estem fent alguna cosa. Estem fent alguna cosa que està anant molt en contra de lo que ens han educat i de lo que cap anàvem. Vull dir, ja estem fent coses. Després, quan esquerra, dretes, ideologia, estem fent una ideologia. El que estem fent una ideologia nova, jo crec. Estic parlant des del meu punt de vista. Estem fent una ideologia nova. Vull dir, no estem, jo crec que el sistema polític, que siguis de dreta a esquerra, que aquest manifest s'assembli a la dreta o s'assembli a l'esquerra, tot això ja va molt més enllà d'això. Crec que va molt més enllà d'això perquè la ideologia replanteja un altre sistema polític. O sigui, la política que estem fent avui en dia no és ni de dreta ni d'esquerra, és de baix. És una altra política. I... I res, no sé, jo me sembla molt bé que provoqui aquestes reflexions. A mi em provoca molt i em sembla molt bé. Però jo vull reiterar que aquestes reflexions ja hi són també. Tot això ho discutim. Estem aprenent a discutir. Estem aprenent a que cadascú tingui veu. O sigui, jo crec que la gent aquí el que vol, no sé, sé que m'equivoco, tot el que volem és poder parlar i que se'ns escolti. Que siguis de dreta, d'esquerra o d'on sigui. O sigui, que se't pugui escoltar. No, però és que jo crec que és això. O sigui, és una ideologia nova. És el sistema com està funcionant avui en dia? No funciona. Parlo del sistema polític. O sigui, no ens podem tancar en que això és de dreta, això d'esquerra. Ja no ha funcionat. O sigui, l'esquerra d'avui que està representant. Vull dir, quina diferència té l'esquerra avui en dia amb la dreta? Jo crec que en té molt poca. Va molt més enllà d'això. Hola, torno a canviar de tema. El que acaba de dir en Miqui, que sense negar tot el que s'està fent des de Catalunya i totes les reflexions que generem i que se'n generen, però crec que amb accions més concretes al carrer, crec que sí podem arribar a que se'ns vegi molt més i que molta gent que no està aquí, que jo és que no ho entenc, que em preocupa molt, on està la gent que ho està passant puta, saps? On està tota aquesta gent? La gent. I crec que hauríem de ser molts més i que si fem coses més directes, doncs que potser se'ns vegi més. Només un segon, una cosa més. Tornem a lo de les accions, tot això, lo del pacifisme. Jo, personalment, a mi m'impressionava molt més quan a la plaça del Vi hi havia 2.000 persones, bueno, 2.000 no tant, però 1.000 i pico persones en silenci que 1.000 i pico persones cridant. 1.000 i pico persones cridant ja s'han vist molt. Vull dir, reitero sobre això, lo del pacifisme és molt diferent de ser passiu. A veure, com ho diré això. Bueno, jo el que volia dir, gràcies a la reflexió d'aquest home de bé d'ahir, de molts de dies d'estar per aquí, anar de pensant, i d'estar fora d'aquí, d'haver passat un parell de dies també i pensar, jo crec, i ara és a nivell personal i per una vegada crec que ho estem fent, no? Perquè aquí era un moviment global que deixàvem de banda les nostres idees personals, però ara diré un moment el que penso jo. Jo crec que està... M'agrada molt el manifest, vale? M'agrada molt les propostes concretes, m'agrada molt el decàleg que estem fent. M'agrada molt intentar canviar el sistema en el que estem ara per un sistema diferent. Però tinc por d'una cosa, és que som pocs. Tinc por que pugui passar, ojalà no, que pogués passar de canviar un sistema opressor per un altre sistema opressor. Un sistema opressor d'uns quants per un altre sistema opressor d'uns quants, encara que aquest sistema a nosaltres ens sembli de puta mare.
Per tant, jo penso, em sembla molt bé el que estem fent i treballar i cap on anem, però si no comencem a canviar la gent individualment abans d'anar a algú col·lectiu, crec que aquest moviment al final no arribarà al lloc. I tenim la manera de fer-ho. Per exemple, les accions directes, el que han dit per aquí, és que és veritat. És que hem de començar a sortir al carrer i fer-nos veure, ja no perquè la gent estigui d'acord o no estigui d'acord amb nosaltres, sinó perquè la gent comenci a pensar. Perquè estem en una societat que ens han dit que no en sabem de pensar, que som tontos, que nosaltres individualment no pots fer res. No, és que tenim molts col·legues que m'ho diuen. És que no aneu enlloc, és que jo no puc fer res, és que el sistema aquest no el canviarem mai. Jo crec que aquest és el problema. Ens han fet creure que no som ningú, que no tenim veu, que som tontos, que no podem canviar les coses. Aquest moviment, per una vegada, ha fet sortir gent al carrer. Jo crec que el que hem de fer és que més gent se n'adoni que no és tonta, sinó que pensa diferent. Perquè cadascú pensem de la nostra manera. I que aquesta gent són els que han de sortir al carrer i fer la seva, cada dia. Però no aquí 50, 100, 150, no. Sinó dir-li a tothom que té dret a pensar com vulgui i a fer les accions que vulgui. Té dret a treure els diners de la caixa i ficar-los a no sé on. Té dret a comprar les tomates en el pagès i no comprar-los al Mercadona. Té dret a fer això. I que amb aquestes accions pot canviar el món. Però no el canviarem 2.000 persones. Canviarem tots. Jo crec que haurem de viure, saps? I a mi m'agraden els colors, i no gris i negre i tot això que es veu molt en Girona sempre. Falta de color, falta d'expressió i d'alegria i tot això. I a mi em dona igual si hi ha etiquetes d'això, si així o això, perquè jo crec que és molt important compartir l'experiència. Compartir el que tenim en comú, el que sentim, el que volem, i per tot el món. Jo parlo per tot el món, perquè jo vinc d'un altre lloc i visc aquí, pagat impostos, he treballat aquí, i dur, i moltes feines, i he viscut en molts llocs, i bueno, dona igual, perquè al final tot ve de quasi tot el món. La roba aquesta, per exemple, ve del cotó de Pakistan, que es fabriquen en Índia i lo pinten en Anglaterra i lo fan l'etiqueta en Espanya i lo venen aquí, no? I per això jo crec que tot té a veure amb tot. No hem de perdre tota la visió global, la cosa comú, el que tenim entre tots, i sentim, sense sentir el que què és el que es fa com un cercle que agafem entre tots els mans i què és el que realment volem canviar, perquè clar, el sistema ara és o Pepsi Cola o Coca-Cola, no? Si vas a un bar és o esquerra o dreta, i en la política pot ser com en un bar, què vols, un Fanta o un Coca-Cola? I per què no un suc de patata o un suc de... no sé, saps? I per aquestes coses tu pots fer-ho, saps? Tu pots fer, fem cervesa d'ortigues o coses així, no? I això, alternatius, portar alternatius, i jo crec molt més en això de que buscar una etiqueta, qui som, que... Bueno, en el fons tenim un sentiment comú, perquè jo crec que aquest moviment, bueno, està clar que en moltes coses ha afectat la crisi i a la gent a diferents nivells, i per això ha nascut aquest moviment, perquè potser que cadascú té una diferent manera de vivir, una diferent feina, diferents coses, diferents costums, però en un sentit comú, no? I bueno, això és el que podria dir, que no sé què... que això de cosa d'esquerra o dreta, això és una política bastant cansada, no? Perquè si només n'hi ha A o n'hi ha B, no? I collons, com si n'hi ha dos colors, que ja n'hi ha un arcoíris, saps? N'hi ha moltes colors. Bueno.
Estic molt d'acord amb els darrers comentaris que han fet els companys, però hi ha una cosa que no puc estar-hi d'acord de cap manera, i és que no són pocs. Qualsevol pare, mare, avi, àvia, tio o tia que tingui nens petits a la seva responsabilitat i que hagin de créixer, haurien d'estar implicats i haurien d'estar indignats, perquè el planeta és molt petit. I això és com el Titanic. Hi ha tres classes de persones. Les que diuen, no, això a poc s'enfonsarà. Les que diuen, hòstia, s'enfonsa, però no hi podem fer res. I les que intenten fabricar pot salvavides, que són altres. Hola, bona tarda. Merci per esperar que parlem tots dels que volem parlar. Qui no vulgui pels que no vagi a l'era, no? També. Pues, jo volia dir una cosa al marge de les persones que parlen, no? S'ha parlat molt bé i s'han fet arengues molt bones, no? Però s'ha dit una cosa que és... s'ha parlat de Gandhi, no? I abans es parlava de la història de les revolucions, de com han fracassat i de com hem arribat fins aquí, no? De fet, jo no tinc molta cultura amb moltes coses, però per lo que jo sé, la revolució que més èxit ha tingut al llarg de la història i que més coses ha canviat va ser com la Índia va aconseguir la seva sobirania gràcies a Gandhi, no? Que no va fer res més que pujar els trens en els seients dels blancs i esperar que vingués un guàrdia i li digués aquí no pots estar-te. I l'endemà, perdona, l'endemà el que va fer no va ser quedar-se a casa i dir oh, no puc sentar-me al seient dels blancs, quina pena, no? Sinó que va aixecar-se, va pujar al tren i va tornar-se a sentar al seient dels blancs, no? I va fer això i va seguir-ho fent fins que va canviar alguna cosa, no? Que amb el debat aquest de pacifisme o no pacifisme o el que sigui, a veure, tontos no som. I tontos no podem passar per tontos, saps? I dos cops bo és bobo, saps? O sigui que tot i que no haguem d'anar a tirar pedres o el que sigui, pues, hem de seguir allà i sentar-nos en el nostre puesto i dir ei, jo crec que aquest és el meu puesto i ja està, no? Gràcies. Hola, bones. Jo volia donar un parell d'idees. No sé si serviran de res, però jo les faig servir a la meva vida. I un és... Aquí sento que a vegades no entenc com els polítics fan això amb els vots, no entenc com hi ha tantes injustícies, no entenc no sé què. Jo sempre penso que el problema el té el que no ho entén. I que quan tu detectes que hi ha una cosa que no entens, ets tu que t'has de preocupar per entendre-la i no vas considerar que és culpa dels altres que tu no ho entens. Que és culpa dels polítics que tu no els entens. No? Primer els has d'entendre. Hi ha les seves motivacions i per què fan les coses. Llavors, aquestes situacions de no entenc això, no entenc per què ho fan, normalment s'han de tractar d'una altra manera. I l'altra és sobre conflictes que hi ha amb aquestes discussions que tenim aquí, que són amb les paraules, no? Estem discutint amb paraules tots plegats, i una idea molt elemental, no? Que podem estar d'acord, és que tothom les entenem diferent. A l'esquerra, jo crec que hem sentit aquí versions tan diferents de la paraula esquerra que eren irreconciliables fins al punt que no es poden utilitzar en la mateixa discussió. I això és una de les coses que sol fer. Quan jo estic detectant, quan discuteixo amb algú, que les paraules que fem servir no volen dir el mateix fins a un punt rellevant tant per un com per l'altre, jo el que sol fer és, val, aquesta paraula la deixem de fer servir, perquè per aquí no, direm, no estem parlant del mateix. I tant amb l'esquerra com el problema que has comentat abans de la ciutadania, de si són ciutadans o no són ciutadans. Que si el pacifisme, aquí, quan en una discussió fent servir una mateixa paraula tothom està parlant de coses diferents, el que toca és ja no fer-la servir aquesta paraula. Bueno. Que, bueno, que aquí s'està parlant molt de la revolució aquesta del Gandhi, que està molt bé, no? Però, bueno, no sé. Que abans el company va dir algo de que en el 2006, no, una gent va pujar a l'edifici aquest que van ocupar el 29 de setembre i va empenyar una pancarta que ponia algo relacionat amb el 19 de juliol. I clar, m'agradaria saber si aquí la gent
que parla molt de la revolució del Gandhi, sap que és això del 19 de juliol. No? A lo mejor tu sí lo saps perquè lo has comentat, però a lo millor la gent d'aquí, no sé, és una pregunta que jo faig, si la gent sap lo que va passar el 19 de juliol del 1936. Bueno, pues la gent farta de passar gana, farta de passar hambre, farta de veure com hi havia uns oligarques i hi havia una gent que manava, va sortir al carrer, sense líder, sense un Gandhi. I, bueno, que després lo van posar, no? Però van tomar les fàbriques, les van fer seves i això va ser una revolució. Una revolució que almenys a Barcelona va triomfar sense cap líder, sense cap res. Va ser la pròpia gent la que va sortir i va dir, me caguen Déu, nosaltres no necessitem ninguna persona que es mane, podem fer-lo nosaltres solament. Sap? I bueno, almenys a Barcelona va triomfar. És una mica no recordar lo que era el 19 de juliol i que no solament va passar aquesta revolució de la Índia, sinó que aquí, a Catalunya, a Barcelona, van tindre una revolució on la gent va sortir al carrer. O sigui que això que està passant ara no és res nou. Ja ve de molt endarrere, no? De moltes dates com 14 d'abril, 19 de juliol, etc. I no sé, era per una mica recordar, no? De que no solament va passar el que ja estic fart de sentir per aquí, al Gandhi, saps? També va haver gent que no es deia Gandhi, que va sortir al carrer. Partaco, o el Durruti, o jo què sé, saps? Dona igual el nom. ¿Sabes? La gente del carrer, que es la que importa, que es la que tiene que tomar la decisión, que es la que... A mí lo que va a hacer Gandhi, la verdad es que me la sopla. El vostre company, des del meu punt de vista, té tota la raó. Sí, sí, és veritat. El 19 de juliol del 36 va haver-hi una revolució social. Hòstia, com la que mai ha conegut el planeta. Hòstia, és que es diu ràpid, no sé si ho consciens tu. Catalunya va ser testimoni i escenari d'una revolució irrepetida a la història humana. O sigui, entens? Durant pràcticament un any, a Catalunya no va manar ningú. Enteneu? O sigui, no fem broma, tu. És una revolució social, diguem-ne, magnífica i que va ser cosa de la gent. Hòstia, i és curiós que realment tinguem que evocar la figura de Gandhi, que dalt-hi-do, hòstia, diguem-ne, Gandhi, hòstia. Per favor, no sé si algú coneix la història de la Índia, però jo crec que Gandhi s'hagués pogut quedar a casa, que és el millor que l'hagués pogut passar. Hòstia, perquè la pitjor carnisseria que ha conegut Àsia va ser cosa del Gandhi, on de res que va organitzar i solet. O sigui que menys, i més mal que de pacifista. Si arriba a ser belicista, no em digues el que món. No. Ah, i bueno, si em permeteu, jo no soc pacifista. No soc pacifista. No seré mai. Bueno, una qüestió. Ei, el tanto que va de canto. Jo només vull dir-vos una cosa, atenció, jo respecto moltíssim i aprecio la vostra companya i els que defensen aquest tipus de punt de vista, perquè sé que no és la seva intenció, però quan algú es diu que, o quan algú es diu que no és ni d'esquerres ni de dretes, hòstia, tanto que hi som, hòstia. No, algú que, diguem-ne, una persona que diu que jo no soy ni de dretes ni d'izquierdes, hòstia, és de dretes sempre. Tota la vida, hòstia, per favor. És de debò. Escolta'm, històricament, no, jo és que no soy ni de dretes ni d'izquierdes, de debò. I això no és una tonteria, diguem-ne, no és una ocurrència més o menys simpàtica. Té a veure amb el que està passant. Jo no sé si algú haurà pescat què és el que estava dient quan em feia referència al paper, diguem-ne, dels models tipus atac. Jo no sé exactament quina és la vostra relació amb altres moviments, amb altres instàncies, però si alguna cosa s'hi sembla atac i el model ciutadanista, que és bàsicament inodoro, incoloro, insípido, és bàsicament el moviment que s'anomena democràcia real ja. Ei, vosaltres, diguem-ne, aneu per la vida, diguem-ne, jo crec que aneu amb molt bona fe i no us adoneu que tant protegir-vos de la manipulació dels partits i no esteu veient, diguem-ne, qui realment està darrere d'aquesta història i hauríeu de preguntar-vos-ho perquè igual no us agradaria. I vam tombar el manifesto a la primera assemblea. Anna? Vam tombar el manifesto de democràcia real ja a la primera assemblea. Atenció, jo estic parlant a Girona però no conec quina circumstància, però jo vaig assistir a l'assemblea que vam fer justament fa una setmana a la meva facultat
i el seu registre és una altra història molt diferent. De fet, a mi ja, de fet, l'amanecedor del 15 de maig ja em va mosquejar moltíssim. Realment, o sigui, l'ambient que hi havia era a veure una foto, ho sento moltíssim. O sigui, era amo a Laura. A més, en sèrio, a més, que haguessin triat el groc, ja, hosti, ja amb el rotllo. Una cosa ja, diguem, ja em descol·locava bastant. Però paraula, diguem-ne, que crec que, crec que esteu, diguem-ne, no esteu valorant suficientment què és el que passa en aquesta història i fins quin punt el que està passant a les acampades no té res a veure amb el moviment Democràcia Real ja, que és una altra història de la naturalesa de la qual no estic gent mica segur. Diguem-ne, és que clar, jo no volia ser, ja, però ja que estem en confiança, ja volia dir-vos què és el que penso. És a dir, nosaltres esteu protegint molt dels partits polítics tal que són dolentíssims, segurament en tota la raó, i estic d'acord que realment s'ho mereixen. Però cuidado, perquè la història és més complicada del que sembla. I torno a repetir-vos que hi ha aquí una història que, diguem-ne, que caldria ser clarificada sobre qui té interès en cert tipus de mobilitzacions, en cert tipus de tot. I tant de bo que estigueu vosaltres justament per desmentir-ho. I atenció, perquè vosaltres sou vosaltres i estem a Girona. Però no oblideu que, per exemple, a Madrid, diguem-ne, qui està d'una forma altra fent-se el xulo amb aquesta història no és ni Izquierda Unida, és UPyD. Cuidado, que no són ni d'izquierdas ni de derechas. O sigui, que la qüestió és més complicada que el que pugui semblar. Tenir, que jo estic convençut i comparteixo, diguem-ne, el vostre entusiasme i tal, però atenció, diguem-ne, l'únic que us demano és que desconfieu, i no només d'aquells que podien ser els dolents, diguem-ne, emblemàtics, perquè torno a repetir-vos aquí una història més complicada del que pugui semblar. Advertir-vos sobre aquesta mena de perill, que és bàsicament el que intentava advertir, diguem-ne, dir quan parlava del ciutadanisme, és justament, diguem-ne, el ciutadanisme no sou vosaltres, el ciutadanisme és Democràcia Real ja. I és d'aquest tipus de registres que bàsicament el que busquen és una reforma ètica del capitalisme. El que diuen és, el capitalisme no és que sea mal, és que hay que saber tratar-lo. O sigui, amb el fons de registre bàsicament és aquest, no hi ha una impugnació ni de lluny del capitalisme. Únicament es demana que sigui una miqueta més considerat. Igual que la banca ètica. I també, o sigui, o sea, és que no me creo nada, comprendes? És que no me creo nada. I ho sento moltíssim, però, hosti, que certes persones vinculades, hòstia, és que no, no ho veieu tu, que certes vinculades, persones vinculades directament amb l'Església Catòlica estiguin directament encapçalant aquesta moguda, també és significatiu. I que les convideu vosaltres també. No, escolta'm, ja està. Ei, clar, ara, perdó, com no sou ni d'esquerres ni de dretes, no, hòstia, refotem tu, o sigui, la qüestió és més complicada. Perquè, diguem-ne, aquesta ambigüitat, finalment, us puc assegurar que acabarà sent no només deglutida, sinó perfectament reciclada. Ja us dic, a Madrid el rotllo és UPyD. El rotllo és UPyD. Ah, o sigui, entén-me. O sigui, el que estic dient, bàsicament, és que, diguem-ne, el to general, que si més no d'arrencada, tenia la història, és un rotllo típicament ONGista. No sé què és el que penseu vosaltres, però t'ho dic en sèrio, que crec que una postura crítica, que sigui realment crítica, ha de ser una postura desconfiada. Diguem-ne, d'una forma o altra, exigir que les cartes quedin sobre la taula. Perquè aquí no tothom actua tan bona fe, encara que ho sembli, i encara que cregui ell mateix que actua bona fe. Però de debò, o sigui, escolta molt, diguem-ne, si realment l'aposta és en favor de la indefinició, clar, està claríssim, que acabareu sent perfectament decretits, perquè clar, diguem-ne, si no sou res i tal, hòstia, no, hòstia, no. És que és la trampa pitjor amb la que podeu caure, perquè acabarà sent, diguem-ne, una moguda típicament ètica que no fa altra cosa més que reclamar més moral, però no més justícia. Clar, ser transparència, hòstia, que... Ei, de debò, això és el pitjor reformisme de la vida. O sigui, la qüestió bàsicament és molt senzilla, és la de sempre. És fer una opció, diguem-ne, fer l'opció que aquest moviment sigui un moviment d'aspiracions, de vocació revolucionària, o que sigui una moguda reformista més. Perquè si és l'altre, està claríssim que és per on t'estaven anant. Que bàsicament és Democràcia Real ja, que és bàsicament una cosa purament reformista, buenrollista, tal, donem-nos les mans, cercles d'energia, comissió d'espiritualitat. Ja ho sé que hem de cabrar tots, però a mi, francament, no sé, ho sento moltíssim, tu. Però és que, o sigui, hem d'injectar algun tipus de silicona, diguem-ne, ideològica, d'una forma o altra, digui, hòstia, clar que som alguna cosa, hòstia, clar que som alguna cosa. Escolta, mira, mireu, diguem-ne, fa algun temps una penya i tal vam decidir que, bueno, que quan vam fer una moguda al Liceu, bàsicament, hòstia, en plena representació del Rigoletto, per reclamar la seva conversió en Chiqui Park, de tanta òpera, a Cristina de Bon. Però si això va ser l'any 2006, la consigna era clara, i m'agradaria que fos també vostra. I era dir-li a la cara que hi ha gent, vosaltres sou els de sempre, vosaltres també. L'únic que demana bàsicament és que, hòstia, que sigueu els de sempre, tu. Ells són els de sempre,
No us demaneu, hòstia, com, què collons teniu que fer alguna cosa nova? Si ells són els de sempre. Davant del de sempre, l'única alternativa, encara que sigui trenques i barranques, és, encara que sigui renovant-ho, és bàsicament el de sempre. Dir-los, hòstia, sou els de sempre, les mateixes famílies, els mateixos bancs, els mateixos cognoms. Nosaltres som també els de sempre, tu. Qui som? Hòstia, els de sempre, aquells que, aquells dels que dedicava Ovidi Montllor una cançó. Qui som? Els altres. Els que teniu davant. No al costat, no, diguem-ne, no fent garantonyes, no, som els que teniu davant. I ens teniu davant perquè no us agrada el vostre món. I perquè veurem una altra cosa, diu, quina, hòstia, ja ho sé, ja ho pensarem, tu, anem per part. Diguem-ne, primer carreguem amb el que representem, primer, diguem-ne, us desbaratem, primer, diguem-ne, destruïm el vostre univers. I després, no sé, ja improvisarem. Però llavors, diguem-ne, si la qüestió essencialment és, la, si el referent és Gandhi, hòstia, és que jo, a mi no compteu, hòstia, jo, no, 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 no,